Tarda ben dolça la que es va viure a la plaça de la Font de Tarragona. Un any més, milers de tarragonines i tarragonins de totes les edats van poder degustar el pastís del Braç. En total es van repartir 75 metres de braç de gitano de nata, que cada any és elaborat pel Gremi de Pastissers de Tarragona. En pocs minuts es van esgotar els 2.000 talls d'aquest postre, més els 300 talls que eren especials per a celíacs. Aquest acte ja fa 17 anys que s'organitza i pels pastissers representa donar les gràcies a tota la ciutat. Regidors d'alguns dels grups municipals de l'Ajuntament van repartir el pastís del Braç.